Ja està agendat, o sigui, perquè ens facin l'entrega de claus des de serveis tècnics a esports i llavors, doncs, seguidament, ja farem, des d'esports, farem l'entrega de claus a la Unió Esportiva. Ja per fi aquests vestidors, podem dir que estan acabats. La inauguració es tenia que haver fet al setembre del 23, o sigui, just quan jo vaig arribar. Llavors, clar, o sigui, les obres anaven endarreridíssimes, moltíssim. Poca inauguració al setembre del 23. No, al setembre poca inauguració. Al setembre del 24 tampoc no es va poder inaugurar. Jo ho entenc, a mi em feia... Era una angoixa que jo tenia perquè deia, o sigui, arribes a un punt que no sabies com contestar tampoc a la Unió Esportiva ni als socis, no? O sigui, era una demanda que ells tenien, a més, una demanda, o sigui, justificada. I ja tenim entomat, o sigui, poder fer ja el canvi de gespa el més aviat possible i la segona part, o sigui, la part social també... Ara jo crec que ja no hi haurà tantes complicacions. Ja hem pogut treure l'ET, ja tenim tots els papers, tots els permisos endreçats i tot, o sigui, ara tot tindrà que ser bastant més ràpid, esperem. La voluntat és poder-la fer a l'estiu. Els tempos, segons va dir l'arquitecte, ell voldria que es poguessin fer les dues coses alhora, tant la gespa com l'obra social, perquè així, com que ja obrim pel carrer Baríton, entrarien tota la maquinària i tot, hauríem de seure'ns i poder-ho mirar, a veure si es pogués fer en un futur. Soc partidària de que sí, però el gestionar i reciclar tots aquests residus que produïm surt caríssim, surt molt car. No sé si l'emoció va anar arreu del que va passar als dies festius de la cavalcada de Reis o va venir de més a més, o sigui, jo aquí ja no hi entro, però jo crec que el que va passar a la cavalcada de Reis, jo no hi vaig ser, a mi m'han dit van ser dues cançons, a veure, Una flor no fa estiu.